Doncs, gràcies, Josep, per la... Gràcies, Josep, per la teva xerrada, que jo t'he escoltat moltíssimes vegades, però sempre aprenc coses noves i sempre se'm fa curt a mi també, ja ho saps. Bueno, doncs ara la cara bonica, i és veritat perquè és guapíssima la Mireia, vull dir, suposo que el Josep ho dius per això, lo de la cara maca, i bueno, la Mireia també ens explicarà el seu testimoni, i ella és una persona que també és molt activa en el tema de prevenció d'accidents de trànsit i és una de les monitores del programa Game Over que tenim a l'Institut Guttmann, i per tant fa una feina molt important perquè, com sabeu, doncs, va fer xerrades als instituts i parla amb la gent jove, que de fet és un sector de la població que ens interessa molt incidir perquè són els nostres futurs conductors. O sigui que, Mireia, endavant. Bé, bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Primer agrair-vos a tots vosaltres a baixar aquesta estoneta a compartir les nostres vides amb vosaltres. Per una altra banda, després de la intervenció del mestre Josep estic per marxar perquè realment ja no em queda pràcticament res a dir, però en definitiva, per desgràcia, crec que si alguna cosa bona pot tenir un accident, una cosa bona, almenys en el meu cas, ha sigut conèixer gent com ells, no? I això realment tampoc t'ho pares a pensar, no? Quan tens un accident, al cap d'un o dos dies que potser estàs en un hospital penses no passa res, això d'aquí uns anys cap problema, no? Tornaré a fer vida normal, tindré amics nous, bé, cap problema. Doncs no va així la cosa, no? Jo, en el meu cas, jo fa només 6 anys, a comparació d'en Josep, doncs vaig amb la L, no, encara, aquí enganxada a la cadira. Fa 6 anys del meu accident i realment, com comentava, la meva vida que vaig tenir durant 25 anys doncs es va quedar allà a la carretera, no? Totalment, es va quedar allà. Jo en aquells moments tenia 2 treballs, treballava pel matí, treballava per la tarda, hi havia feina, en aquella època hi havia feina. Just acabava la carrera, per tant també estudiava, i a més tenia temps per sortir amb els meus amics, competia en balls de salsa i a part tenia una parella. Així que era molt activa, no? De cop i volta, un divendres per la tarda, com qualsevol altre divendres, el que era la meva parella em va passar a buscar per anar a donar una volta per Barcelona. Fins aquí, doncs, perfecte. Sobre les 3-4 de la tarda marxo de casa. Me'n recordo que això poques vegades explico coses molt personals perquè són petits detalls que al cap i a la fi els tinc a la meva memòria, però avui crec que és un dia diferent a altres escoles, etc. i per què no compartir-ho. Nosaltres vivíem en una casa, els meus pares continuen vivint amb la mateixa, però jo me'n recordo que cada cop que el que era la meva parella em venia a buscar, la meva mare sempre em mirava per la finestra, sempre la veies mirant i em feia així. Doncs aquell dia va ser com qualsevol altre dia, va obrir la finestra, em va fer així, jo vaig pujar a la moto i vaig marxar de casa. Casa meva està molt a prop de la C58, jo visc a Sabadell, per tant en qüestió de 5 minuts com a molt ja estava incorporada a la C58. Divendres per la tarda a Sabadell-Barcelona doncs hi ha molt trànsit, hi havia molts cotxes i sobretot moltes ganes d'arribar al destí, que això a vegades potser són cadascú a la seva manera. Jo ganes d'arribar a Barcelona per donar una volta, potser el cotxe del costat ganes per arribar perquè plegava de la feina, o inclús ganes per arribar o no, perquè hi ha molta gent que li agrada córrer perquè sí, sense cap altre motiu. Per tant, cadascú anàvem en aquella C58 doncs, a complir el nostre objectiu. En el nostre cas, o en el meu cas, realment la imprudència, aquell segon que comentava Josep, com a conseqüència, doncs, ja em veieu, vaig amb cadira de rodes. Realment
va haver un moment que la persona que duia la moto doncs, va intentar adelantar un camió que hi havia davant nostre, però com comentava hi havia massa trànsit en aquella C58, però el problema va estar que no va deixar la suficient distància de seguretat amb el camió. Aquesta famosa distància de seguretat que ens la prenem tots quan tenim 18 anys per marcar la casella correcta, no? I aprovar el text, ara si us pregunto quina és la distància de seguretat que hem de mantenir, no sé si tots aprovaríem el text o no. Algú sap quants metres són? ¿70? Depende de la velocidad. No sé, la correcta, la que cadascú creu correcta, no? Molts cops. Jo crec que faltaria A, B, C i la C seria la que cadascú creu correcta, perquè realment és la que utilitzem. Per desgràcia, hi ha uns mitjans tècnics que estudien aquest tipus de coses i ens ho ensenyen, no? Estan allà els llibres. Tants metres s'han de deixar a tanta velocitat per poder frenar. Us en recordeu d'aquestes frases, no? Doncs està la C, que és la D, que cadascú creu convenient. Alguns les deixen, alguns no. Alguns creuen que no és necessària, etc. No? Doncs a vegades ens hem de recordar que no totes les respostes són les Cs, la que a mi em sembla correcta, sinó que a vegades ens hem de plantejar que si hi ha una normativa és per alguna cosa, no? No és per un capritx de posar anar 120 segons quin tram o anar 50 segons quin tram, sinó perquè realment hi ha un estudi abans que això fa evitar que la gent tingui accidents, no? Doncs bé, en el nostre cas, la persona que duia la moto, com comentava, va voler adelantar el camió, va deixar la distància de seguretat que ell va creure oportuna, per tant la incorrecta, i a l'hora d'avançar el camió ens vam incorporar al carril esquerre xocant directament contra l'últim cotxe que estava parat, perquè estava tot el carril esquerre parat per una caravana. Estava tan enganxat al camió que hi ha punts de visibilitat que es perden, encara que nosaltres creiem que sí que estan, no estan els punts de visibilitat. Per tant, no dona temps de mirar pel retrovisor que no vingui ningú i alhora mirar endavant, és impossible. Per tant, quan va tornar a mirar endavant ja estàvem automàticament xocant contra el cotxe, no? A l'hora d'impactar, al anar al darrere vaig sortir disparada al davant i amb la bona o la mala sort que a l'hora de caure vaig caure d'esquena. Gràcies a que portava un bon casc, el duia acordat, doncs al cap no em va passar res, però sí que em vaig trencar dues vèrtebres de l'esquena. Res més, no em va passar res més. Ni costelles, ni peus, ni mans, ni res, no? I crec, o almenys a mi em va passar, que potser som més joves, no? I pensem, això em puc trencar un braç, si tinc un accident de moto em trenco una cama, lo típic, no? Doncs no, l'esquena també es trenca, no? Jo això no ho sabia. Jo no sabia que l'esquena es podia trencar. De fet, jo tenia el concepte que els diumenges anar a fer curves amb la moto era perillós, per tant em posava el traje, els guants, les botes, m'equipava completament. En canvi, anar a donar una volta per Barcelona, què m'ha de passar si està aquí al costat? Doncs aquell dia anava moníssima, vaig tenir l'accident molt elegant, però no em va servir de res la jaqueta que portava, perquè no portava proteccions, no? Per tant, quan vaig tornar a obrir els ulls, perquè no vaig perdre el coneixement, però sí que el mateix impacte, doncs bueno, quedes una miqueta que no saps on és, automàticament em vaig intentar aixecar perquè no em feia mal res. Jo estava conscient, dic, ostres, estic bé, no? Però em vaig intentar aixecar i efectivament porto 6 anys sense poder tornar-me a aixecar, no? És complicat perquè jo reconec que era la meva cultura de la discapacitat era totalment zero, o sigui, totalment. No tenia cap tipus de referent, no tenia ni cap familiar ni cap amic que tingués una discapacitat.
ni tan sols sabia que era l'Institut Goodman, no l'havia escoltat mai a la vida. Per tant, em va venir molt, molt, molt de cop, no? Potser a vegades si tenim algun referent, doncs, tens certa idea. Jo era de les noies que pensava que les cadires de rodes eren per la gent gran. Punto. No sabia res més, d'aquí no passava, no? I el tema de les lesions medul·lars, ni pensar-hi. De fet, el primer cop que vaig sentir lesió medul·lar va ser dintre d'una ambulància i era la meva lesió medul·lar, no? Era la que el personal del SEM estava comunicant al Vall d'Hebron que portaven una pacient amb una lesió medul·lar. Jo no sabia què era. Per tant, jo li vaig preguntar a la noia que em va atendre que si em quedaria amb cadira de rodes i la noia es va quedar parada i em va dir: és molt d'hora, diu, tranquil. I efectivament és molt d'hora perquè el que em venia després tenia molta tela, no? Tenia molta història després, no? Com comentava Josep, a vegades és cert que el fet de no caminar per nosaltres és el de menys, no? Jo em vaig haver d'assabentar cada dia de coses que comporta tenir una lesió medul·lar, que és que no se m'havia passat mai a la vida pel cap, però mai, no? Jo pensava que entraria a l'hospital, que m'operarien, com a tothom quan entra a un hospital l'operen i se'n va, doncs jo em pensava que també em farien això. Sí, vaig entrar, vaig estar a la UCI, vaig visitar la UCI un temps, vaig aconseguir sortir de la UCI, vaig estar a planta un temps i va arribar aquesta operació, no? Que m'operen. I sí, em van operar. Unes 6-7 hores d'operació, tota l'esquena fixada en ferros, un cicatriu que tinc per tota la vida no gaire maca, però surto de l'operació, cosa que potser hi ha gent que qualsevol altra intervenció es queda, i dic, ara ja està, ara les meves cames començaran a funcionar. Doncs no comencen a funcionar. Tan sols tinc les vèrtebres fixades, punto, ja està, no? Les lesions medul·lars no tenen cura. Mireia, fica tu el cap, no? Ves pensant que no hi ha operacions ni medicacions que faci que la teva mèdula torni a estar com abans. Bé, vaig passar una estona, un temps, a Vall d'Hebron. D'allà em diuen, has d'anar a l'Institut Goodman. I jo vaig dir, això què és? Em van dir, és un centre de rehabilitació on la gent allà entra en cadira de rodes i surt caminant. Dic, sí. Dic, doncs anem-hi a l'Institut Goodman. I jo vaig dir, perfecte. Dic, allà em tornaran a operar, perquè jo sabia que la gent s'operava i sortia bé, no? Doncs no. Arribo a l'Institut Goodman, el primer que em trobo és el logotip de l'Institut Goodman i és un nino amb cadireta de rodes. I dius, no anem bé, no? Si ja el propi logotip és una cadira, no anem gaire bé. Doncs efectivament vaig entrar a l'Institut Goodman i només feia que veure cadires. Cadires i cadires i cadires. I després veia gent amb bastons, després vaig començar a veure gent amb traumatismes cranoencefàlics, vaig començar a veure gent que estava molt, molt malament, i després veia la resta de tots els familiars que acompanyaven a totes aquestes víctimes, no? Això va passar aproximadament al mes i mig de jo tenir l'accident. Jo quan vaig entrar allà vaig començar a picar, entre cometes, de peus a terra i vaig pensar que allò era una muntanya molt, molt alta i que l'havia de pujar, no? Efectivament, allà vaig passar-m'hi 11 mesos, o sigui, imagineu-vos la meva volta per Barcelona, tot el que va trigar. Vaig estar 11 mesos fent rehabilitació com amb els meus companys, 5 hores i mitja al dia fent rehabilitació. Una rehabilitació que en el fons no vols fer, perquè estàs cabrejada totalment amb la vida, estàs cabrejat amb tothom i estàs cabrejat amb un mateix, no? Què passa? Que arriba un punt que veus que tota la gent del teu voltant ho intenta, els teus amics, si tens la sort que els teus amics continuen al costat, perquè normalment no passa, veus que tampoc saben com tractar-te, com parlar, tens els teus familiars totalment destrossats al teu costat, que en el meu cas els meus pares van haver de deixar de treballar, van haver d'anar al psicòleg, la meva àvia pobreta també ho va passar fatal, el meu germà gran, que en teoria havia de protegir la germana petita, es veia totalment incapaç de fer res per ajudar-me,
I llavors hi ha altres familiars que també ho passen molt malament. Tampoc saben com tractar-te, no saben què dir-te, no saben com ajudar-te. Jo recordo allà a l'hospital que quan venien les meves amigues a veure'm, per mi era la millor estona del món, no? Doncs ens sèiem a aprendre alguna cosa i no m'explicaven res. Només em preguntaven, i què tal avui, què tal? I jo els deia, però expliqueu-me coses de fora, no? De fora de l'hospital, que porto aquí tancada, i expliqueu-me coses. I no me les volien explicar per no fer-me a mi sentir malament, no? Perquè elles continuaven amb la seva vida, continuaven sortint als mateixos llocs que jo sortia, continuaven anant de festa, eren tot com alegries, no? I no me les volien explicar, perquè jo no podia fer-les, no? Per tant, són moments i èpoques molt dures. Per sort, allà a l'hospital vaig conèixer gent fantàstica. A dia d'avui encara són amics meus i espero continuar-los tenint durant molt temps. També vaig tenir la sort de trobar-me amb un personal allà molt, molt professional i molt vocacional, perquè fer rehabilitació a persones amb lesió medul·lar o hi creus o és bastant complicat. Més que res perquè els nostres petits passos endavant són molt curts, no? Són molt petitets i trigues molt a fer-los, no? I per tant costa, no? Has de tenir molta insistència i has de creure que aquella persona sortirà de Goodman el més independentment possible, no? Jo recordo durant aquests 11 mesos moltes nits de plorar sola a l'habitació, d'inflar-me a plorar, i a l'endemà, vinga, som-hi, tornem-hi, no? Tornem a baixar al gimnàs, tornem a fer rehabilitació. Tot això ho dic molt ràpid, però perquè us tingueu una idea, jo vaig començar a aprendre un altre cop a vestir-me, no? En Josep té la seva dona que el vesteix, però és que en el meu cas vaig tornar a aprendre a vestir-me, una cosa que feia potser amb 4 o 5 anys ja, no? Doncs no, és molt difícil vestir-se amb una lesió medul·lar, molt complicat. Jo plorava perquè no em podia posar un pantaló de xandall, una cosa tan bàsica i senzilla i que no molesta ni apreta, un pantaló de xandall no podia posar-me'l, no? Trigava 10 minuts, un quart d'hora amb un pantaló. Ja no us explico ja si m'havia de posar sabates i bambes i cordons i era un drama allò, no? I tornar a aprendre a dutxar-me. I em direu, com et dutxes, no? Doncs amb aigua i sabó, com tothom, però has d'aprendre a dutxar-te, no? Has d'aprendre com passar-te amb una cadira sense caure, has d'aprendre com dutxar-te amb el sabó per no relliscar. Són coses que et sents molt, molt impotent i per desgràcia, has de continuar fent, no? Al sortir de l'hospital, passo d'allà ja tots aquests 11 mesos, surts de Goodman, surts d'aquella bombolla perfecta, que allà està tot totalment adaptat, totalment accessible, i tornes a la vida real, no? Que és aquesta, la que estem tots. Jo vaig tornar a casa i no tenia absolutament res a fer. Absolutament res a fer. També és cert que em deixo un petit detall, que per sort la meva família, entre tots, van poder arreglar a casa meva. Econòmicament ens ho van poder permetre. Vaig poder posar cadires elèctriques que pujaven a les plantes de dalt. Vaig poder arreglar la cuina, el quarto de bany, etc. No? Cosa que potser hi ha gent que no s'ho pot permetre. Per tant, a més de viure amb la discapacitat, és una qualitat de vida una miqueta regular. No? Vaig tornar a casa, com cada matí m'aixecava, jo sí que em puc aixecar, necessito els meus braços per poder-me aixecar, però ho puc fer jo, em puc vestir, em vestia, baixava a esmorzar, tornava a pujar, posava a veure la tele, així fins al migdia. Migdia tornava a baixar, dinava i tornava a pujar, tornava a posar la televisió. I per la nit baixava, sopava, tornava a pujar i tornava a posar la televisió fins que m'anava a dormir. Així durant mesos i mesos i mesos. Tampoc és vida, no? Vaig perdre els 2 treballs, vaig perdre la meva parella, vaig perdre els hobbies que jo feia perquè la cadira no m'ho permet, per tant em vaig quedar sense la que era la meva vida. No? És cert
que després, per sort, des de l'Institut Goodman em van oferir a ser monitora de la campanya Game Over. Per mi em va servir de teràpia totalment. A l'hora que jo intentava ajudar, jo crec que plantar-me en una escola davant de 40-50 nens m'ajudava a mi, perquè ara em veieu aquí parlant i tal, però jo era incapaç de sortir al carrer, incapaç. Em feia pànic sortir al carrer. Jo no volia que ningú em veiés amb cadira de rodes, ningú. Per tant, vaig estar una època molt deixada en aquest aspecte, no? Ni m'arreglava. Per què? Perquè m'havia d'arreglar, si total estava a casa, no? Ni m'arreglava, tampoc em veia bé com per arreglar-me. Sortir i que algú em veiés era horrorós, i anar a sopar i coses d'aquestes, que va, no, jo no puc aguantar això, no? Era massa pressió. Però va arribar un punt que això havia de canviar perquè la meva família no s'ho mereixia i els meus amics tampoc, no? Vaig començar a canviar, vaig començar a sortir allà al costat de casa meva en una cafeteria, a poc una miqueta vaig baixar al carrer i ara és tot el contrari, no paro per casa ni en pintura. He tingut la sort de tenir aquests dos pilars de la meva vida, tant els meus amics com la meva família. Si no, jo crec que a dia d'avui no estaria tampoc aquí. I també tota la gent que m'he anat trobant pel camí, no? Per aquest altre món que és el de la discapacitat. Sí que és cert que a dia d'avui faig pràcticament de tot, faig vida completament normal, visc sola amb tot el que comporta portar una casa, que si ho arribo a saber no me'n vaig de casa dels meus pares, però ja no em puc tirar enrere. O sigui, visc sola, condueixo, faig moltíssimes activitats. De fet, parlant de submarinisme, aquest cap de setmana he estat fent submarinisme, però per exemple jo us explicaré un petit detall, no? Fins aquí, mira que bé, no? La Mireia ho ha aconseguit fer tot i tal, i surt, i va en cotxe, vaig anar fins a Tarragona, vaig posar el vaixell, em vaig posar el traje per fer submarinisme, vaig baixar i vaig pujar i van dir, tots els del vaixell, perquè anàvem uns 12 o 13 persones, van dir, fem una segona immersió. I tothom, sí. Doncs jo no vaig poder. No vaig poder perquè ja se m'havia passat l'hora i havia d'anar al lavabo. Doncs aquestes 13 persones, més el capità del vaixell, més el gosset que corria per allà, perquè portàvem un gosset, tots vam haver de donar mitja volta i tornar cap a port, perquè la Mireia no podia fer una segona immersió perquè havia d'anar al lavabo. Per tant, tot el dia que jo estava supercontenta, em feia moltíssima il·lusió, a més anar amb certa gent a fer la immersió, etc. De cop i volta em vaig sentir molt malament perquè la resta de la gent va haver de donar mitja volta per culpa meva, només pel fet que jo no podia fer pipí. D'acord? Per tant, allà es va acabar el meu cap de setmana, perquè el que podia haver continuat fent immersions, etc., doncs no podia. No? Per tant, sí que crec que aconseguim refer la nostra vida, sí que és cert que crec que podem viure-la més amb una qualitat important, però per desgràcia sempre, cada dia hi ha algun detall que ens recorda aquell segon, no, que deia en Josep, sempre trobem aquella petita cosa de dir, ostres, aquell dia, no? Si aquella persona només que hagués frenat una mica i hagués deixat un parell de metres de distància de seguretat, no hagués adelantat el camió i jo no estaria aquí. Per tant, crec que hagués continuat amb la meva vida que portava, potser seria pitjor que aquesta, no ho sé, però tampoc tinc l'oportunitat de saber-ho, no? No tinc l'oportunitat de tornar enrere i saber com hagués sigut la meva vida si jo no hagués tingut aquest accident. Potser ara estaria casada amb fills o no, o a saber què seria de mi, no? Però la carretera doncs, em va treure aquesta possibilitat de continuar amb aquella vida, no? I ojalà pogués tornar enrere, ojalà pogués tornar a caminar, ojalà pogués anar al lavabo tots els cops que em dóna la gana, ojalà pogués tenir sexe com el tenia abans. Jo, entre cometes, tinc sort de que la meva lesió és incomplerta i jo conservo la sensibilitat. Per tant, dins del que cap, jo tinc sort. Tinc amigues que no noten absolutament res tampoc, no? Res és res.
Per tant, ja de per si les noies, el tema sexe ens ho prenem d'una altra manera, si a més aquest tipus de necessitat tampoc la tenim ni la sentim, doncs imagineu-vos també el que pot comportar, no? Sí que és cert que per sort hi ha moltes noies que aconseguim ser mares, n'hi ha d'altres que no poden. Jo tinc la sort de ser paraplègica, però jo tinc amigues que són tetraplègiques, que amb prou feines els hi costa respirar, ja no us dic res més, respirar. Imagineu-vos la de coses que no podran fer, no? Per tant, ens hem de plantejar molts cops quan, el que deia el Josep, no? Quan pugem dintre un cotxe o quan el nostre fill surt de casa o qualsevol, diem vigileu, no? Jo ara és molt curiós, perquè ara quan marxen els meus pares de casa sóc jo la que els hi diu truqueu-me quan arribeu, no? No arribeu tard. O truco al meu pare i dic, papa, que està plovent i s'està fent fosc, no? Coses que ells m'ho feien a mi, que em continuen fent, però jo també, no? Per tant, crec que els accidents no en tenen d'edats, no en tenen si tens 15, 20, 40, 50 anys, no saben el temps que portem conduint, hi ha molta gent que diu aquí al costat no m'ha de passar res, total són 5 minuts. Els accidents passen, és igual, no respecten la vida de les persones, passen, és al revés, no? Som nosaltres qui potser no ens valorem els que ens hauríem de valorar. A vegades ens posem preu a una multa, no? Jo quan vaig a les xerrades d'Stop Accidents o anem al RAC o coses així, jo els dic a la gent que està allà, no? Que ha tingut l'oportunitat, com deia Josep, de que un policia els parés i els hi traies el carnet de conduir. Van tenir la gran sort d'aquell dia trobar-se amb un control d'alcoholèmia. Jo els dic, és que teniu una segona oportunitat. Dic, nosaltres no la tenim, no l'hem tingut, no? Per tant, crec que és important, al igual que nosaltres hem tingut un accident o que jo he tingut un accident, jo no puc baixar la guàrdia. O sigui, això no significa que jo no pugui tenir-ne un altre. Està clar. De fet, jo he canviat molt la meva manera de conduir i de comportar-me com la feia abans. Però perquè ja sé el que és, no? Sé el que és. Sé el que és sentir l'olor de l'asfalt, el recordo perfectament, no? I destrossar un altre cop a la meva família no s'ho mereixen, no ho aguantarien. Per tant, crec que sí que és cert que la gent jove tenim més números, no? Per portar cotxe i sortir més i tal, però aquí tothom és igual, aquí tothom anem amb vehicles, aquí tothom caminem, que també aquesta és una altra. Aquí tothom caminem i som peatons. El que passa que quan som peatons, el cotxe que passa ràpid pel pas de peatons diem mira aquest boig que ni para, i en canvi quan anem amb cotxe i passem per un pas de peatons fem ai perdoni, que és que no m'ha donat temps de frenar, oi? Sempre canviem el punt de vista segons en aquell moment qui som, no? Si som peatons o si som conductors. Per tant, a vegades ens haurien de posar una miqueta. Jo no dic en el meu lloc, jo no dic que us poseu en el meu lloc, no, al revés. Us hauríeu de posar vosaltres per moments amb una cadira sota el cul, no? Per moments. Jo a la meva vida jo sé el que ha canviat i el que pot arribar a canviar, però no sé si vosaltres us heu plantejat això algun cop, no? Imagineu-vos que en comptes d'estar en una cadira d'aquestes esteu en una cadira de rodes. Res, un minut. Penseu si ara d'aquí podríeu sortir cap a la vostra casa, podríeu pujar a dalt i fer la vostra feina, podríeu anar a comprar al lloc on sempre aneu o podreu fer les activitats que feu amb els vostres fills. I ara les vacances les podríeu fer amb una cadira de rodes? Els destins que teniu pensats fer? Bueno, potser alguns sí, potser altres no, i potser alguns, doncs, quan acabi jo de parlar, ja canviaran el xip i estan pensant més en la feina potser que tenen a dalt que no això, no? O no. A vegades és molt més important altres coses que no, ni la feina, ni el treball, ni arribar a l'hora, ni bueno, o tinc ganes de plegar i vaig corrents cap a casa. A vegades aquests petits detalls doncs, fan que no arribem al punt de destí, no? A vegades sortir de casa està molt bé, clar que sí, hem de sortir, però és que hem de tornar de la mateixa manera, no? Que hem marxat, exactament igual de la mateixa manera que hem marxat, i aprofitant que hem viscut qualsevol experiència per poder-la arribar a casa i explicar a qui sigui, no? Però hem de saber tornar, no? Així que em sembla que ja estic rozando el límite. Doncs
Per la meva part, suposo que intentar, a part de tot el que ha explicat en Josep, que sí que m'ha xafat una miqueta la meva presentació, tot s'ha de dir, sí que és cert que no és perquè estigui aquí, de debò, però a mi hi ha molta gent que em pregunta, tots tenim al cap gent famosa que va amb cadira de rodes, i a mi em pregunten, ostres, són exemples a seguir, no? Mireu quin coratge ha tingut, i ha fet això i ha fet l'altre. I jo els miro i dic, vosaltres no sabeu el que són exemples a seguir. Dic, no en teniu ni idea. Dic, aquesta gent, dic, està clar que ha passat per un accident, tenen una discapacitat, i ostres, o sigui, els hi ha canviat la vida també 100%, no? Però a vegades gent que porta 20 anys amb una cadira de rodes, és el que ell deia, què m'has d'explicar a mi, no? O sigui, què m'has d'explicar? Per tant, per sort, molta gent aconseguim sortir d'aquesta discapacitat, aconseguim tirar endavant. Cada cop la societat està molt més conscienciada i cada cop hi ha menys barreres per nosaltres, cosa que encara queda bastant, però cada cop hi ha més, no? Crec que anem per bon camí i sobretot, quan sortim d'aquí, de la casa, doncs que sigueu com els nostres alumnes, no? Que tenim, que d'aquí 3-4 mesos encara ens en recordeu de nosaltres i si és possible d'aquí 3 i 4 anys doncs encara millor. Així que moltes gràcies. Gràcies, Mireia, per la teva intervenció. Posem els 2 spots seguits que formen part d'aquesta campanya perquè els hi doneu un cop d'ull. Són 2 testimonis més. ¿Acababas qué? El COU. Y era un fin de semana como otros, de salir con sus amigos. Solo que ese fin de semana fue distinto. Hubo ese cruce ahí en el camino extraño. No me acuerdo. ¿No recuerdas que tuviste un accidente en la Plaza de Lesseps? ¿Qué sientes cuando ves esas fotos, Mireia? Rabia. ¿Y cómo acabé? Cambian las comidas, las cenas, las dormidas, la relación, el estado de ánimos que lo cambia todo. La vida se te trastorna. Supongo que aún queréis un poquito. La familia te queremos un poquito. Mira cómo estoy, porque necesito... Podem evitar-ho. Generalitat de Catalunya. Jo estic segura que van sortir en pressa. Vam anar a la comissaria i ens van assentar en una taula, ha passat això, i un dels seus fills és mort, i l'altre està ingressat gravíssim. Ens van entrar cap a dins, ens van obrir el fitxero que li dic jo, estava allà tot maco, blanc, pàl·lid, però estava mort. Bueno, escolti'm, el Jordi com quedarà? I em va dir, home, tindrà seqüeles greus, diu, quedarà com una planta. Jo preferiria tenir el vegetal, perquè perdre un fill és molt dur, és massa. Almenys el tens. El veus. Que l'altre no el tens i ni el veus. El dolor o el record del meu Joan Ramon és mío, de aquí dentro, y lo llevo como puedo. Jo aquí a l'esquena tinc una motxilla que la portaré fins a l'últim dia i la del menor no la m'ho fill. Allò la paraula de dir soc feliç no la puc dir ni la diré mai, perquè
ja no ho podré ser. Podem evitar-ho. Generalitat de Catalunya. Ella era una dona molt activa, tenia 58 anys. Creuava un pas de vianants, que ella passava en verd, i un cotxe que anava massa ràpid i que probablement volia passar, aprofitar el semàforo amb taronja vermell, en comptes de frenar, doncs va accelerar. I no es va morir l'acte, va quedar en coma. Jo recordo els dies posteriors, pensava, com pot ser que la vida continuï, saps? Que veies al carrer, que tothom va treballar, hosti, pensava, com pot ser que la vida continuï sense ella, saps? I a vegades planteges, jo me'n recordo que no m'esborrava el mòbil, pensava, si em truca. El fet de que ho puguem evitar depèn de nosaltres mateixos moltes vegades, perquè tots som conductors, tots som vianants, i hem de tenir prou responsabilitat com per pensar que els nostres actes tenen conseqüències, no? Feia molta ràbia quan va passar que la gent deia, el temps ho cura tot. No, el temps no ho cura tot. El temps et deixa una cicatriu, els va arribar a conèixer, no va arribar a conèixer cap net. Saps? Tot el que s'ha perdut, totes les il·lusions que tenia per fer que no van poder fer-se, tots els somnis que ella tenia per realitzar no es van poder realitzar, saps? Plans, projectes, que marxin així en un instant. És que és molt injust. Podem evitar-ho. Generalitat de Catalunya. Aquests són 3 dels spots que formen la nostra campanya. Com us he comentat, n'hi ha 5 més. Aquests dies doncs, els veureu, des d'ara fins a mitjans de setembre. Després parem, hi ha una segona onada. A partir d'octubre, novembre, es tornen a repetir tots aquests spots. Doncs, bueno, ara el nostre últim testimoni, que també va protagonitzar l'any passat la nostra campanya, és el Xavi Romero, i ell doncs, també és professor, és monitor del programa Game Over, i també col·labora molt amb nosaltres habitualment, i evidentment per això també el vam fitxar per la nostra campanya, perquè a més el seu testimoni és molt vàlid, perquè representa doncs, un target que ens interessa molt, que és el del motorista, i de que no cal, vull dir, ell va tenir, us ho explicarà ell millor que jo, evidentment, però ell va tenir la moto amb un trajecte habitual i ni corria, ni tampoc ni anava begut ni res. I bueno, va tenir unes conseqüències aquell dia. Era el seu primer accidente, ¿verdad, Xavi? Y bueno, pasó lo que pasó. Tú mismo. Hola, buenos días a todos. Antes el Josep ha dicho que sois muy afortunados por la información que os lleváis de aquí. Yo creo que el objetivo también de nuestros testimonios, igual que el de la campaña, es un poco empatizar con la gente que ha sufrido secuelas graves después de accidentes. Y si somos capaces de ponernos un poquito en el lugar del otro, pues seguramente tendremos actitudes más responsables, ¿no? A la hora de conducir cualquier tipo de vehículo. Yo voy a explicar directamente lo que fue, porque es que ya mi charla, o sea, mi intervención es la más complicada, porque ya se han explicado partes de lo que yo también quería comentar. O sea que voy a explicar directamente lo que fue mi accidente, qué pasó, qué lo provocó y bueno, cómo me cambió la vida, ¿no? Yo tuve el accidente dentro de 2 semanas, hará 9 años, un 7 de agosto. Tenía 26 años, ahora tengo 35. Y bueno, salía de casa sobre las 4 de la tarde, después de comer. A mí me gustan mucho las motos, me encanta el mundo del motor, coches, motos. Pero no soy una persona de hecho, cuando cogía la moto, llevaba la moto, no me gustaba correr, no me gustaba arriesgar. De hecho, nunca había ido a hacer curvas. Realmente hacía poco tiempo que me había comprado una moto grande, hacía 8 meses, como digamos premio que me hice yo mismo por haber acabado año y medio antes la carrera. Lo que pasa, no me pude comprar la moto económicamente, no me pude comprar la moto antes, pero bueno, cuando pude pues me la compré, ¿no? De hecho me la compré de sorpresa, sin que lo supiesen mis padres. O sea, fui al concesionario, pum, me la compré y un día aparecí aquí en casa con
con la moto. Mis padres no estaban de acuerdo en absoluto de que de hecho les daba pánico. Yo cuando cumplí los 18 años, mis padres me compraron un coche pequeñito para que fuera a la universidad, para que me desplazara. Había tenido ciclomotor antes, pero les daba mucho pánico el tema de las motos. Nunca entiendes, ¿no?, el tema de por qué no te dejan pues eso, tener tu propia moto, o por qué a veces esa super protección que quieren tener sobre ti, ¿no? Hasta que, bueno, pues yo hoy en día soy padre y llega un momento en el que empiezas a entender muchas cosas, ¿no? Bueno, como os decía, pues hace 9 años, un 7 de agosto, pues perdón, cogí la moto, salí de casa sobre las 4 de la tarde, más o menos, era un sábado. Me acuerdo que hacía mucho calor y, bueno, cogí la moto después de comer y mi intención era ir a recoger a la novia. Desgraciadamente, pues no llegué a su casa. Aproximadamente a 1 kilómetro de casa, pues tomé una curva y en esa curva, pues digamos que me cambió todo, me cambió la vida completamente. ¿Qué sucedió para que yo en esa curva pues me cambiase mi vida, toda mi vida en ese momento? Pues bueno, yo solía respetar mucho las normas de circulación, no me gustaba arriesgar, pero ese día, bueno, como muchos otros seguramente, yo cogí la moto, hacía un trayecto que aproximadamente pues lo hacía 2, 4, 5 o 6 veces, 5 o 6 veces al día. Claro, cuando haces un trayecto o cualquier actividad de la vida cotidiana, haces una actividad varias veces al día, llega un momento que coges mucha confianza. Los trayectos el ir de casa al trabajo, de casa al colegio para recoger a los críos, de mi casa a casa de la novia y de casa de la novia a mi casa, pues claro, coges mucha confianza en ese trayecto, en la carretera. Claro, tú conoces muy bien el trayecto y parece que lo puedes hacer hasta con los ojos cerrados. Evidentemente lo que no conoces son las circunstancias de la carretera, que cada día varían. Por la temperatura, sobre todo en motos es muy importante por el tema de los neumáticos. Te puedes encontrar grava en determinados en partes del trayecto, el coche adelante que frene, o no respetar la distancia de seguridad, que pasas cerca de un parque y te aparece una pelota y te asustas y frenas y te puedes ir al suelo en cualquier momento. En definitiva, pues eso, que las circunstancias del trayecto varían y son múltiples, ¿no? Yo aquel día, pues, con el exceso de confianza, pues, llegué a tomar esa curva, era una curva a izquierdas, y, pues, con ese exceso de confianza, digamos que a lo mejor estaba prestando un 80% de atención a la conducción y un 20% de atención estaba pensando en, después de recoger a la novia, pues, dónde íbamos a ir. Pues lo que pasó es que tomé la curva un poquito más por el exterior de lo debido, iba sobre unos 40-50 kilómetros por hora, pero igual, si no me hubiese asustado en el momento de ver lo que estaba pasando, pues no hubiese pasado nada, porque no era una velocidad excesiva. Pero lo que ocurrió es que el día anterior, desgraciadamente, pese a que era verano, pues había llovido, hubo una tormenta de estas típicas de verano que dura 10-15 minutos, pero que cae una gran cantidad de agua, y además la mala suerte de que a mano derecha, o sea, la curva era de izquierdas, pero a mano derecha todavía hay un camino de arena que pues evidentemente cuando llueve el agua baja, hace un poco de subida, entonces el agua baja por el camino y atraviesa la carretera, justamente esa curva. ¿Qué pasa? Que se acumuló grava del día anterior, de pasar los vehículos, esa grava se fue acumulando en el exterior de la curva, justo por donde yo pasé. Lo que os decía, yo me asusté cuando me di cuenta de que estaba pasando por encima de la grava y toqué ambos frenos. Claro, al tocar el freno delantero, perdí el control de la parte delantera de la moto, me fui al suelo. Parecía una caída muy tonta. Yo os puedo asegurar que yendo en bicicleta he tenido caídas mucho más
rápidas y más fuertes que la que tuve con la moto, pero aquel día, pues mira, estaba señalado, ¿no? Mientras iba cayéndome al suelo, no tenía la sensación de que me iba a pasar realmente nada grave. El caso es que, bueno, me caí, cerré los ojos de forma instintiva, para mí todo pasó muy deprisa. Noté que el cuerpo, pues bueno, daba como 2 o 3 vueltas de campana, y cuando noté que ya mi cuerpo se había parado, lo que hice fue, bueno, abrir los ojos. Me di cuenta de que estaba en el carril contrario, con la gran suerte de que no había ningún vehículo en sentido no venía ningún vehículo en sentido contrario, ni moto, ni camión, ni coche, sino seguramente pues hoy no estaría aquí. ¿Y ahora os pregunto, ¿qué creéis que fue lo primero? Tengo que decir que no, en ese momento no sentía ningún tipo de dolor, porque, bueno, pero ¿qué creéis que fue lo primero que se me pasó por la cabeza cuando abrí los ojos? Vale, muy bien. Lo primero que se me pasó por la cabeza fue la moto. Soy motero, me gusta, hacía poco tiempo, 8 meses que me la había comprado nueva, no sentía ningún tipo, sí que tenía, pero no sentía ningún tipo de dolor, y ahora os comentaré por qué. Porque seguramente si hubiese sentido dolor me hubiese preocupado por mi integridad física, pero al no sentir dolor, pues lo que hice fue abrir los ojos y me giré hacia la moto. La moto aparentemente no tenía nada grave, bueno, rascadas, retrovisor roto, maneta rota, el reposapiés roto, pero nada que no se pudiera solucionar económicamente, porque se coge la moto, se lleva al mecánico, se reparan lo que sea necesario y tienes moto prácticamente nueva. Lo que no existe es un mecánico de personas. Están los médicos que intentan hacer su labor lo mejor posible, pero a día de hoy siguen habiendo, para multitud de casos, pues unas limitaciones físicas y limitaciones técnicas que no permiten a los médicos pues dejar a una persona prácticamente igual que antes de tener un accidente, ¿no? Desgraciadamente. Yo en la caída me fracturé 5 vértebras, pese a la poca velocidad, y sí que es verdad que una velocidad excesiva aumenta la probabilidad de, en caso de accidente, tener lesiones más graves, pero lo que no quita es que a velocidades pequeñas no podamos tener lesiones graves. Fue mi primer accidente, digamos, así fuerte con una moto, incluso con el ciclomotor. Yo creo que me habría caído, contando la moto con la moto grande una vez, y con el ciclomotor a lo mejor me había caído 2 o 3 veces. Y lo que provocó el que me fracturara, a lo mejor no, pero lo que provocó que fuese tan grave el tema fue que, bueno, a ver, yo tengo que decir que siempre que cogía la moto, en la percha siempre tenía la chaqueta y el casco. Desgraciadamente, ese día, bueno, pues por las prisas o por lo que fuera, yo cogí la chaqueta, la dejé encima de la cama, pero el casco sí que me lo llevé, cosa que me salvó la vida, pero desgraciadamente me dejé de poner la chaqueta que, bueno, todos conocéis, con protecciones, codo, hombros, y la más importante para un motorista, que es la protección, bueno, la tortuga, la protección de la espalda. Pues sí, muchas veces he pensado en ello y puedo haberme dejado de poner la chaqueta, no sé, 4 o 5 veces. Las puedo contar con los dedos de una mano. La última vez que dejé de ponerme la chaqueta fue el día que tuve el accidente. Porque evidentemente no me he podido volver a subir a una moto con todo el que me gustaría. Bueno, me fracturé 5 vértebras y el tema por el cual no sentía ningún tipo de dolor es porque me fracturé la dorsal 5, 6, 7, 8 y 9, pero la dorsal 5 se fracturó en varios trocitos y uno de esos trozos se introdujo en la médula, me la seccionó completamente y eso provocó que todo lo que estaba por debajo de la dorsal 5, es decir, de pecho para abajo, no sentía nada. Claro, seguramente el dolor estaba más localizado por debajo del pecho, y al intentar llegar al centro receptor del dolor, pues esas señales no llegaban porque había un peaje que era imposible de pasar, ¿no? Que es la fractura el corte de la médula.
cuando yo me giré y vi que la moto estaba aparentemente bien, lo que hice fue intentar levantarme, todo esto muy rápido, intentar levantarme para primero salir del carril contrario y luego, evidentemente, recoger la moto. Pero aquí es cuando empezaron empecé a darme cuenta de que algo grave me había pasado y empezaron los quebraderos de cabeza, ¿no? En el momento en el que intenté levantarme, pensar que de pecho para abajo no tenía ningún tipo ni de sensibilidad ni de movilidad. Precisamente la musculatura que nos ayuda a incorporarnos cuando estamos tumbados es la musculatura abdominal, justo que está por debajo del pecho. Entonces, al intentar, mi cerebro mandaba las señales al resto de mi cuerpo para incorporarme y no pude. Lo único que podía mover era los brazos, las manos y la cabeza. En ese momento pues me vinieron dos sensaciones muy fuertes, una de mucho miedo porque era la primera vez evidentemente que me enfrentaba a una situación así y no sabía cómo salir de ella, cuál era la solución a lo que me estaba pasando. Y la segunda sensación fue la de mucha impotencia porque automáticamente lo que hice fue, tenía un casco integral que no me dejaba ver parte del cuerpo, pero al notar que no tenía sensibilidad ni movilidad de pecho para abajo, lo que hice fue, explorar el resto del cuerpo para ver si a lo mejor tenía una amputación de pierna, una fractura grave, no sé. Incluso me toqué el abdomen y el abdomen pues no estaba rígido, con lo cual parecía que no tenía ningún traumatismo interno. Y la impotencia venía porque si aparentemente todo estaba correcto, o sea, tenía el cuerpo íntegro, no entendía cómo, evidentemente no lo entendía porque no había tenido contacto con nadie con una lesión medular. Pero no entendía cómo mi cerebro mandaba señales para mover partes del cuerpo o incluso nnotarlas, pero mi cuerpo no reaccionaba a esas señales, ¿no? Sí que tenía el fit, sí que notaba que las piernas estaban en su sitio, que aparentemente no tenía nada, entre comillas, de forma exterior grave, pero lo notaba por el feedback que tenía de las manos, pero no a través del tronco. Entonces, intenté calmarme, parece fácil decirlo, ¿no? Pero intenté calmarme y pensé, has tenido un accidente, no sé lo que me está pasando, tengo el casco puesto, dejemos que me vengan a buscar y que me evalúen los médicos, que seguro que en unas horas, máximo unos días, voy a recuperar movilidad y sensibilidad y además no tengo nada fracturado grave, entre comillas, porque internamente no sabía lo que me pasaba, ¿no? Detrás mío venía un motorista que no vio el accidente, pero al ver la moto y verme en el suelo, pues paró, llamó a la policía y a la ambulancia. Cuando llegó la ambulancia me recogieron con una camilla de estas que creo que le llaman de cuchara. Es una camilla que se abre de aluminio, que se abre por la mitad. Y este tipo de camillas se suelen utilizar cuando es bastante probable que el accidentado tenga una lesión, sobre todo a nivel medular. Y lo que se intenta es movilizar a la persona lo menos posible. Me recogieron con ese tipo de camilla, me subieron a la ambulancia y de camino al hospital, en la ambulancia venían un médico y un enfermero, y de camino al hospital recuerdo que, ya me quitaron toda la ropa, las bambas y tal. Recuerdo que el médico lo que hizo fue coger una aguja pequeñita, porque tampoco se trataba de torturarme en esa situación, y lo que hizo fue pincharme desde los dedos de los pies e ir subiendo. Esto se hace para ver, en caso de tener una lesión medular, a qué nivel puedes tener esa lesión y luego informar evidentemente al hospital que probablemente esta persona tiene una lesión medular a tal altura. El médico me fue pinchando desde los dedos de los pies y fue subiendo, y yo vi como cuanto más arriba subía también su cara pues le iba cambiando, ¿no? Ya me demostraba que algo más serio iba viendo cuanto más arriba pinchaba. Yo no le pregunté en aquel momento porque no estaba realmente por él, pero sí que me acuerdo de su cara, ¿no? Y no le pregunté por qué, qué gravedad tenía, porque además venía conmigo mi novia, le dio tiempo de venir en el momento del accidente hasta donde yo estaba,
y también iba hablando con ella, ¿no? Mientras íbamos en la ambulancia. Pero yo no le pregunté al médico por qué se sorprendía o por qué cambiaba su cara. Además, un médico que va en ambulancia pues tiene que haber visto barbaridades. Y yo no tenía nada morboso externamente. No tenía, bueno, tengo una pequeña rascada, pero que no tenía sangre, no tenía fracturas abiertas. Pero bueno, me imagino que, bueno, con el tiempo yo me he autorrespondido, que me imagino que a nadie le gusta ver como un chaval en aquel momento 26 años, pues le va a cambiar la vida radicalmente. Yo no sabía que mi vida podía estar vinculada a una silla de ruedas, pero esta persona sí que sabía seguramente que iba a necesitar de una silla de ruedas y que si no tenía un poquito de suerte, además necesitaría a alguien más para hacer las actividades de la vida cotidiana, pues como es el caso de Josep, por ejemplo, ¿no? Me llevaron al hospital y una vez estuve allí, pues bueno, estuve ingresado en el hospital 10 días. De esos 10 días, los 6 primeros estuve totalmente inmovilizado. Como os he comentado, tenía 5 vértebras fracturadas, pero lo que más les preocupaba a los médicos era saber a nivel nervioso, del sistema nervioso, cuál era la magnitud de la lesión, pero daba la casualidad de que alrededor de la médula tenía un hematoma y ese hematoma no dejaba ver el resultado de las pruebas, con lo cual por eso tuve que estar 6 días totalmente inmovilizado para esperar que ese hematoma quedase reabsorbido por el organismo y los médicos pudiesen hacerme las pruebas para ver a nivel de la médula cuál era la magnitud de la lesión, ¿no? Cuando pudieron hacerme las pruebas, vieron que yo tenía una lesión medular completa, con lo cual, a nivel del sistema nervioso, no podían hacer nada más. A día de hoy no existe nada que pueda empalmar los nervios de la médula, con lo cual se preocuparon de intentar solventar lo que me pasaba a nivel del sistema óseo. Tenía 5 vértebras fracturadas, además 4 de ellas desplazadas de la vertical de la columna, con lo cual, pues bueno, cuando uno se fractura un brazo o una pierna, lo que se suele hacer es recolocar el hueso en caso de desplazamiento en su sitio y inmovilizarlo para que se solde de la mejor manera posible. En mi caso, pues no había manera de escayolar la parte abdominal, porque no se suele hacer, escayolar la parte abdominal, además que no me solucionaba el hecho de colocar las vértebras en su sitio. Lo que hicieron los médicos al 6.º día de estar en el hospital fue llevarme a quirófano, colocarme boca abajo, abrirme la espalda y colocar las vértebras en su sitio, reconstruir la dorsal 5, quitar el trozo de hueso que estaba introducido en la médula, quitarlo y reconstruir la dorsal 5. Y además, pues, fijar la columna, esa parte de la columna, con unos hierros que llevo, bueno, yo le llamo hierros, son de un material especial que voy a llevar de por vida y que tengo la suerte de llevarlos también, porque si no me hubiesen fijado la columna, pues seguramente hoy no tendría la columna recta, sino que la tendría pues bastante torcida, ¿no? El caso es que, bueno, me operaron, me fijaron desde la dorsal 4 hasta la 10 y bueno, después de la operación estuve 4 días más de posoperatorio controlando que no hubiese ningún tipo de problema y como me operaron estuve ingresado en el hospital de Canruti, que está a 100 metros del Instituto Guttmann, los médicos creyeron que no era necesario esperar a quitarme, bueno, las grapas de la operación y tal, sino que lo mejor era trasladarme lo antes posible a Guttmann. Y al 4.º día después de la operación me trasladaron a Guttmann. Yo no conocía a Guttmann, igual que decía Mireia, yo no lo conocía de nada. Sí que lo había visto, porque aparte mi padre había sido muchos años conductor de ambulancia, ahora vuelve a sonar mucho el nombre, ¿no? Pero había sido conductor de Cruz Roja de forma voluntaria. Y sí que conocía un poco Guttmann de lo que me había comentado o a veces que ibas a visitar a un familiar que estaba ingresado en el hospital y mi padre me comentaba, pues mira, he estado aquí en no sé qué, pero tampoco le gustaba a mi padre explicar lo que había dentro. De hecho, a día de hoy
le cuesta muchísimo entrar en Goodman, ya no solo por lo que ha visto allí, sino también por lo que ha visto que yo he sufrido, ¿no? Allí. Yo lo respeto, su opinión no la comparto, porque creo que también bueno, es mi segunda casa, y también, o sea, yo siempre que puedo pues estoy por allí ayudando, y no creo que, o sea, no tiene por qué tener nada. Bueno, me imagino que es un tema de sentimientos, básicamente. Bueno, el caso es que al cuarto día después de operarme, pues bueno, bajé esos 100 metros, me trasladaron esos 100 metros, ingresé en Goodman, ¿no? Goodman es un centro de neurorehabilitación, pero pese al nombre, neurorehabilitación, pues allí hay gente que entra y no puede recuperar más de lo que ya tiene en el momento de entrar, ¿no? Pero en mi caso, yo no tenía nada que recuperar de movilidad y sensibilidad, pero en mi caso sí que me tenían que enseñar a vivir la vida de otra manera, con las funciones residuales que me habían quedado después del accidente. Esas funciones residuales, esa movilidad residual, fue de pecho para arriba, como os he dicho antes, pues los brazos. ¿Qué es lo que me podían enseñar allí? Pues bueno, lo primero que hacemos cuando empieza el día, ¿qué es? Pues nos incorporamos. Después de incorporarnos, vamos al lavabo, nos aseamos, nos vestimos. Pues ahí en Goodman eso es lo que me tenían que enseñar. Intentar que con mis funciones o con mi movilidad residual, pues intentar alcanzar un nivel de independencia lo más alto posible. Y eso es lo que el conjunto de profesionales multidisciplinar que hay allí en Goodman, porque allí hay médicos, enfermeros, auxiliares de enfermería, fisioterapeutas, maestros en educación física, psicólogos, asistentes sociales, me dejo seguramente profesionales, pero todos se vuelcan en que tú alcances ese nivel de independencia que, en definitiva, todos es lo que queremos, poder hacer actividades de la vida cotidiana sin depender de una persona para hacerlas, ¿no? Allí me enseñaron bueno, como decía Mireia, ¿no?, a levantarme por la mañana, pero yo no me levanto. Entonces, lo que me enseñaron es, con la movilidad de los brazos, sentarme en la cama, empezar a vestirme en la cama, o pasarme a la silla, asearme en el lavabo y vestirme en la silla. Al principio tardaba un cuarto de hora en vestirme, ahora a lo mejor tardo entre 3 y 5 minutos, pero es por la propia experiencia, porque no te toca otra que hacerlo haber aprendido a hacerlo de esa manera, ¿no? Pero al principio, pues eso, 15 minutos, 20 minutos en vestirte. Te enseñan a subir bordillos, bajar bordillos, subir rampas, bajar rampas. Goodman es un centro que está todo muy... es como una burbuja, que está todo muy preparado. Hay puertas que se abren automáticas, ascensores en los que caben 7 o 8 sillas de ruedas, todo muy preparado. Evidentemente es un centro para gente con movilidad reducida, no puede haber barreras arquitectónicas, pero claro, cuando sales de allí te encuentras con la realidad, y la realidad no es como que la sociedad esté tan preparada como lo está Goodman. Y yo, no sé mis compañeros, pero yo ya no me quejo tanto de las barreras arquitectónicas, ya me quejo un poco más de cómo está la sociedad, cómo estamos todos, la falta de empatía que tenemos, y por eso también creo que es importante nuestras charlas en los colegios, a vosotros, para que se sepa o se intente que las personas nos pongamos en el lugar del otro, saber las problemáticas que tiene una persona que puede ir con muletas, alguien que va con el carrito del crío, alguien que puede ir con un andador, que puede llevar el carro de la compra, y que muchas veces no nos ponemos en el lugar del otro, o que va con una silla de ruedas, o alguien al que lo llevan en una silla de ruedas, ¿no? Y
y creo que este es ese es uno de los grandes valores de los cuales carecemos en nuestra sociedad, que es el de empatizar, el de ponernos en el lugar del otro. Porque escuchamos las charlas en los colegios también. A mí me gusta que voy 2 años después o 1 año después al mismo colegio y me gusta ver cómo los chavales todavía se acuerdan de ti. Lo que me gustaría es que realmente, si durante ese tiempo, no es que se acuerden de mí, sino que se hayan puesto en mi lugar, que es lo que me gustaría saber, si realmente, porque si son capaces o sois capaces de poneros en nuestro lugar, entender las problemáticas que tenemos, seguro que a la hora de ponernos delante de un volante o llevar un vehículo, sea cual sea, seremos capaces de modificar un poquito nuestras conductas. Y porque no estamos solos, sino que tenemos también un entorno. No desearemos que nuestro entorno se vea afectado, nosotros mismos sobre todo en primer lugar. Pero bueno, creo que como decía, ¿no? que ese es uno de los grandes valores por los cuales me peleo mucho y intento llevar a cabo también un proyecto que ojalá algún día vea la luz, que es el de conseguir una sociedad más capaz de empatizar con la gente, ¿no? Ya no quiero alargarme mucho más. Simplemente quiero decir, a ver si me acuerdo, quería decir 2 cositas. Sí, una de ellas es que, bueno, yo me considero una persona con una vida normalizada en una sociedad, no me considero una persona discapacitada en una sociedad, entre comillas, normal, sino que más bien me considero una persona con una vida normalizada en una sociedad discapacitada. Creo que no es una frase muy larga como para que la podamos interiorizar y pensar sobre ella. Y luego la segunda cosa que siempre comento que digo en las charlas cuando finalizo para dejarlo ahí, es que la discapacidad en definitiva está en los ojos del que la ve. ¿Vale? Nada más. Muchas gracias por haberme escuchado y bueno. Moltes gràcies, Xavi. No sé si algú vol fer alguna pregunta, ja que els tenim aquí amb el Xavi, el Josep o la Mireia. Si algú té algun dubte o alguna cosa que vulgui comentar, digui'm. Yo te lo agradezco, pero yo lo haría extensible a todo el mundo, porque mucha gente que practica deporte y que tiene la oportunidad yo juego a baloncesto en silla de ruedas, juego en el Barça y realmente tienes, o sea, no lo digo, o sea, lo digo para que penséis, joder, se juega en el Barça y tal. No, lo digo porque realmente mucha gente que practica deporte y hay un sacrificio detrás de eso y además a alto nivel, pero muchos tienen también muchas posibilidades de practicarlo. Entonces, me gustaría hacer extensible este aplauso también a todo el mundo, a todo el colectivo de gente con movilidad reducida, porque realmente muchos no tienen los medios, a veces económicos también, para poderlos practicar, y que es la sociedad la que no nos permite, a veces, digo sociedad, pues por temas económicos, por falta de clubs, etcétera. Y bueno, te lo agradezco, pero me gustaría que fuese accesible para todo el colectivo. Muchas gracias. Bueno.
en el moment que estaves a terra, en el carril contrari, clar, aquí s'ha fet, semblava que havia passat molt temps, però realment tot això va ser en un segon, no? Fins que va arribar l'ambulància i tal, no va haver cap cotxe que passés en tot aquell recorregut pel carril contrari, que hagués de frenar de cop ni res. És que m'he quedat pensant en aquesta imatge i clar, tu pensant en les teves coses, la moto tal, però mentrestant la carretera continuava en marxa fins que algú la va tallar, ¿no? A ver, el del carril contrario lo paré yo. O sea, porque hasta que no llegó el motorista, estaba la curva, pero luego venía un trocito de recta y lo que hice fue, bueno, había distancia suficiente y yo por si acaso, ya me veían en el suelo, pero yo por si acaso ya levantaba la mano y nada, ya se paró el primer vehículo y luego el resto se fueron parando detrás. Y en el otro carril estaba la moto, pero aparte ya había llegado el motorista y ya se encargó de parar el tráfico. Sé que fueron unos 20 minutos que la carretera estuvo completamente parada, porque en un carril estaba la moto y en el otro estuve yo. Y bueno, luego después del policía nada, llegó a los 2 minutos, porque además la comisaría estaba, yo qué sé, como a 300, 400 metros de donde yo había tenido el accidente. O sea que la policía también llegó súper rápido. ¿Sí? Bon dia. Bon dia. Soc el Carlos i vull fer una pregunta a la Mireia, que abans ha comentat que ella va poder superar tota la seva situació perquè li va rebre molt suport de la família i dels teus amics. Però digue'm. Vale. Però la pregunta és, aquests amics que et van donar suport van ser els amics que vas conèixer després de l'accident o van ser els amics de tota la vida els que et van donar suport? No, els que em van donar suport van ser els amics de tota la vida. Sí. Però crec que ho he comentat, que normalment això no passa. Normalment els amics de tota la vida, o entre cometes, i més a segons quines edats, són els amics de sortir de festa, no? I aquests continuen sortint de festa mentre tu estàs a l'hospital, està clar, no? Però no, jo vaig tenir la sort que són els amics de tota la vida i a dia d'avui continuen estant. Però sí que és cert que després, per sort, s'han anat afegint i és el que deia, no? Que si alguna cosa bona he tret d'aquest accident és després haver conegut a moltíssima gent, no? I de fet, gent com per exemple la Vero o ara tots vosaltres, doncs si no hagués tingut l'accident no l'hagués conegut, no? Però ojalà ens haguéssim conegut amb unes altres circumstàncies. Ojalá però... no la conociéramos. Sí. Aviam, em queden 2 minuts encara, Vero, o no? Sí? Gràcies. No? Estic controlant el temps. Bueno, vull dir, com que a mi... És que no puc, aviam si puc jo ara agafar el micro. Vale. Si em cau... Vale, gràcies. Aviam, jo el que volia acabar de dir, perquè jo portava un guió de l'hòstia, però bueno, és igual. Aviam, el que voldria que penséssiu una mica també, jo he fet comptes que aquí a Espanya teòricament tenim una esperança de vida d'uns 80 anys, d'acord? Bé, jo he comptat que empleant 8 hores de dormir, en aquests 80 anys hem perdut 27 anys de vida. Podeu comptar que surt, Vale? Cadascú amb la nostra discapacitat, vull dir, aquí el Xavi ha comentat que en principi per posar-se en funcionament tardava 15 minuts, ara en tarda 5, val? Jo necessito 2 hores cada dia que tinc que evacuar, d'acord? Perquè la meva dona m'ha de fer totes aquestes feines que he parlat. El dia que no evacuo, perquè ho faig cada 2 dies, el dia que no evacuo necessito una, i després jo tinc moltes feines a fer, moltes gestions a fer a Mollet, que vaig amb la cadira de rodes, amb aquesta, quan normalment en vehicle tardes 5 minuts, anant amb la cadira tarda 1 hora i mitja o 2. Doncs jo he comptat des dels 38 anys que jo vaig tenir l'accident fins als 80 que arribés, ho dubto, val? Tot aquest temps que jo he tingut que emplear de més i sumo els 18 mesos d'hospital, jo he perdut d'una tacada 7 anys més de vida. Vol dir que el temps també se t'escurça per aquí. I després l'altra qüestió que s'ha de tenir en compte, i amb això concordaran ells, potser el Xavi no tant, però la Mireia i jo sí, és de que quan tu tens l'accident hi ha una altra qüestió que no es té mai en compte, i és de que has de viure a part
de la teva mort. Per què? Perquè si algú té alguna persona gran a casa que se li ha mort, perquè evidentment és llei de vida, què passa? Vull dir, arriba un moment que tens que fer selecció del que hi ha a l'armari, d'aquella roba, aquells encers que té, vull dir, allò ho llences, ho dones, tu guardes, no sé quantos i tal, no? Aleshores aquella persona no està al teu costat i aquesta acció l'estàs fent tu, i aleshores vull dir, pues, ho llences, ho tires, el que sigui. Aquella persona està al teu costat, aquest sentiment no el viu. Nosaltres, almenys jo parlo per mi, aquest sentiment l'he tingut que viure jo mateix, perquè aquella roba que jo em posava, que ja evidentment el meu físic no és el mateix, aquell traje de submarinista, aquell traje de karate, aquelles sabatilles, tot això ho he tingut que passar per davant meu perquè ho he tingut que llançar i he tingut que dir, tot això ha format part de la meva vida, aquella vida que ja no tindré mai més. M'ha quedat també, vull dir, també m'agradava anar en bicicleta i aquest record encara el conservo i el tinc allà a casa i em miro aquella bicicleta de tant en tant i aquella nostàlgia la tens, dir, collons, amb els quilòmetres que hem fet tu i jo, imagina't ara com ens tenim que veure. Bueno, realment, vull dir, he tingut un avantatge, no? He canviat la bicicleta de 2 rodes per una de 4, no? M'enteneu? Però tot això ho has de viure també i és algo que no es té mai en compte. Bé, podria estar 3 dies més parlant, però la Vera em dirà, Pep, talla ja que no veig. Va, moltes gràcies, Gràcies a tothom, gràcies sobretot Xavi, Josep i Mireia per haver vingut, per haver-nos fet aquesta xerrada que de ben segur que jo crec que tothom s'endú algun missatge, seguríssim, i el que dius tu haguéssim pogut parlar molta més estona, o sigui que això esteu convidats a venir qualsevol altre dia. Moltes gràcies a tots. Gràcies.